Bona tarda a tothom. Deixem algun minut perquè les persones inscrites s'acabin d'incorporar i donem la benvinguda també a la gent que es va sumant en aquest acte. Ho anuncio ara també perquè les persones que ja hi sou ho sapigueu, però ho tornaré a dir d'aquí potser un minut, si hi ha algú més que entri. Aquesta sessió serà gravada i perquè la idea és penjar-la al web del Congrés de Joventut. Llavors, simplement perquè ho sapigueu, que ja està sent enregistrada i, per tant, sentiu-vos lliures d'apagar o deixar enceses les càmeres, d'acord? Bé, em sembla que com que no tenim més persones a la sala d'espera ni més persones que entrin, jo crec que podem començar. Primer de tot, donar la benvinguda a tothom que s'ha connectat avui, que tenim avui aquí a la tarda, amb moltes ganes de compartir aquestes 3 experiències. Simplement repetir que la sessió d'avui serà gravada perquè puguem penjar-la a la web del Congrés. La idea és que tinguem els micròfons apagats i amb les càmeres que fem allò que ens fa sentir més còmodes. Nosaltres animem a tothom que les tingui enceses perquè fa una mica més de caliu i també ens sentim més acompanyades, però llibertat de cadascú. I jo no m'allargo més, li passo la paraula a la senyora Núria Ramon, que és la directora de l'Agència Catalana de Joventut, que ens donarà la benvinguda oficial. Descomparteixo. Molt bé, doncs moltes gràcies. Molt bona tarda a totes i a tots, joves, representants d'entitats juvenils, professionals, regidors i regidores i totes les persones que ens acompanyeu avui en aquesta sessió. Com sabeu, aquesta setmana encetem les activitats prèvies a la realització del Congrés de la Joventut de Catalunya, que està previst que es dugui a terme els dies 3, 4 i 5 de febrer de l'any 2022. Volem que aquest sigui un procés de reflexió, de debat i de participació per construir el nou marc de les polítiques de joventut davant del context actual, on hi puguin prendre part tots els agents implicats en les polítiques de joventut, alguns dels quals esteu avui presents en aquesta sessió. Les activitats que es duran a terme aquesta tardor han estat fruit del treball realitzat per 6 grups que han estat formats per referents tècnics experts de la Direcció General de Joventut i també de l'Agència Catalana de la Joventut, per representants de les entitats municipalistes, tant l'Associació Catalana de Municipis i Comarques com la Federació de Municipis de Catalunya, i també persones representants del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya. Durant el mes de maig fins a juliol de 2021, aquests 6 grups motors van estar preparant de forma conjunta el disseny de les activitats a fer durant aquesta tardor de 2021, de forma prèvia a aquest congrés que, com comentava, se celebrarà el mes de febrer. Aquests 6 grans grups estaven basats en 6 grans àmbits. El primer d'ells, projectes de vida i emancipacions, un segon sobre cocreació, expressió i identitats, un tercer grup sobre inclusió social, feminismes i igualtat, el quart grup sobre connexió i transformació digital, un cinquè, de fet l'activitat d'avui s'emmarca en aquest eix, el de bé comú i justícia climàtica, i un sisè anomenat Res Pública en Joventut. Com us deia, fruit del treball d'aquests 6 grups motors, aquest mes de novembre i desembre de 2021 arrenquen aquests diferents espais de reflexió, de debat i de cocreació, donant forma a 24 activitats emmarcades en els 6 àmbits anteriors. Són activitats en diferents formats i horaris, adreçades a entitats juvenils, a persones joves, a representants polítics i professionals de joventut i a tots aquells professionals i persones expertes interessades en les diferents matèries. Gran part de les activitats seran en línia i en els casos on l'activitat sigui presencial es farà també una emissió en streaming per facilitar que hi prenguin part també persones d'arreu del territori. L'objectiu és reflexionar entorn les diferents temàtiques i també construir plegades i recollir aportacions i idees que posteriorment es portaran a debat en el marc d'aquest Congrés de la Joventut de Catalunya. En aquest mateix període, a més de les activitats esmentades, es portaran també a terme un conjunt d'actuacions i d'accions a xarxes socials
adreçades a la gent jove amb l'objectiu d'ampliar la recollida de les diferents veus i també d'adaptar-nos a la diversitat de perfils, canals i llenguatge de les persones joves. Entrant en matèria respecte a l'activitat d'avui, aquest espai virtual d'experiències que porta per nom el Jovent Som Motor dins d'aquest eix temàtic que us comentava de bé comú i de justícia climàtica. Sabem que la situació actual posa de manifest, i és evident que posa de manifest aquesta urgència d'actuar des de tots els sectors per avançar en com incorporem una lògica de bé comú i de justícia climàtica en tot allò que fem. Per això volem que el procés cap al Congrés i el futur Pla Nacional incorporin mesures per contribuir al desenvolupament d'un nou model productiu més sostenible que contribueixi a la justícia climàtica i també centrat en el benestar i les necessitats de les persones, especialment les persones joves, i també compromesos amb l'entorn i amb la comunitat. També ens interessa que reflexionem sobre mesures que posin el benestar, les cures i la sostenibilitat individual de la comunitat i del planeta al centre. Volem que aquest futur Pla Nacional de Joventut de Catalunya aposti pel desenvolupament de ciutats, de pobles i de comunitats sostenibles, inclusives i segures, on les persones joves puguin ser ciutadanes de ple dret i puguin fer ús en igualtat de condicions. Volem que allò que fem tingui en compte la petjada ecològica, que vetlli per la sostenibilitat i l'eficiència energètica, per la reducció d'emissions i que contribueixi en definitiva a la justícia climàtica. I per tant avui obrim una finestra a la reflexió i al debat en aquest sentit, en aquesta matèria, comptant amb la participació de diverses experiències de persones joves que fa temps que han estat protagonistes i al capdavant d'aquests moviments i que de ben segur ens poden donar força idees sobre com cal que fem aquest camí. Per tant, sense més, moltes gràcies a totes i a tots per acompanyar-nos avui, especialment també les persones que compartiran aquestes experiències, i us animem a prendre part en aquest cicle de tardor que donarà llum al proper nou Pla Nacional de la Joventut de Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Torno a compartir pantalla només un moment, simplement per situar l'acte d'avui dins del cicle d'activitats d'aquest eix de bé comú i de justícia climàtica. Avui ens trobem en aquest espai d'experiències titulat El Jovent Som Motor. Hi haurà també un espai cultural dedicat a l'artivisme i que està pendent de nova data. Farem difusió l'abans possible. Continuarem amb un espai ponència titulat Un món sense petroli, on debatrem i reflexionarem sobre qüestions referents a l'energia i al paper que té la nostra societat. I tancarem el cicle d'activitats amb un espai de debat on ens centrarem en realitats i en experiències al voltant de l'economia social i solidària i que segur que ens permetran donar continuïtat o potser tancar alguns dels debats i les reflexions que obrim avui. Simplement, abans de presentar els ponents i les ponents, jo crec que és important que digui que es podrà participar. La idea és que sigui una sessió interactiva, dinàmica, on puguem parlar totes i tots. Us demanem que les preguntes que tingueu les feu al xat i el meu company, el Raimon, les anirà recollint i les anirà traslladant al final de la sessió. D'aquesta manera ho fem de manera més endreçada i donem espai a que tothom intervingui. I sense allargar-me més, presento les ponents. Començarem amb la Carolina Lebenaite, que és activista del projecte Entre Terres, que és un projecte que ja fa uns quants anys que situa, diguéssim, al centre del debat les migracions i que està encapçalat per el Servei Civil Internacional. Seguirem amb la Carla Roca, que és treballadora de la cooperativa L'Aresta, que es dedica a l'àmbit de l'agroecologia. I tancarem les intervencions amb la Mariona Zamora, que ha estat coordinadora del Pla de Transició Ecofeminista que ha fet l'ODG i ella és membre de la cooperativa l'Esberla i ens donarà alguna pinzellada sobre com fer aquestes reflexions o com fer aquestes passes en clau ecofeminista. Jo no m'allargo més, deixo de compartir pantalla, agraeixo un cop més la participació de totes les persones que sou aquí avui, de les ponents sobretot, i també de l'organització, i li passo la paraula a la Carolina. Gràcies. Hola, bona tarda. Ara comparteixo pantalla. Ara em sentiu? Ara sí. Perdó, m'ha passat com això del mute. Bona tarda, jo soc la Carolina d'Entre Terres. Veieu també el Power, no? Compartit?
Jo fa un anyet, sí, potser un curs que estic a Entreterres, però Entreterres es va fundar el 2017, o sigui que ja fa com 4 anys que està en marxa. Avui el que una miqueta us volíem explicar és què és Entreterres, també què és l'SSI, perquè formem part de l'SSI, quins eixos actuem principalment i després, òbviament, tocar alguna coseta de les que estem treballant de migracions i justícia climàtica i també com deixar-vos una mica clars els objectius que tenim com a grup local i també postaller, que és com aquesta empremta tan important de tot el que fem, que no només quedi en teoria. A nivell de què som, com bé he dit, som un grup local d'activisme transversal de l'SSI, del Servei Civil Internacional, per si alguna no ho conegués. Al Servei Civil Internacional hi ha diversos grups locals que treballen diferents temàtiques. Nosaltres estem enfocades en el tema de les migracions, des de diferents temàtiques, que ara després us explicaré una miqueta. Totes tenim aquesta motivació i implicació per l'educació informal. El que practiquem, a part d'una teoria que tenim per temàtiques, és les dinàmiques i l'educació no formal a les aules o als centres cívics o amb altres institucions que se'ns hagi demanat que fem un taller. Ens reunim quinzenalment, tenim una gestió assembleària i una organització horitzontal. Som actualment 6 membres i un coordinador tècnic que també forma part del Servei Civil Internacional i que ens ajuda a coordinar-nos amb diferents propostes. Compartim valors d'antiracisme, feminisme, justícia global i transformació social sostenible com a pilars fonamentals. Què és la Guia Entreterres? La Guia Entreterres és una guia educativa, pedagògica, sobre migracions a la Mediterrània. L'objectiu és abordar les diferents temàtiques que treballem per generar eines que nosaltres mateixes puguem tenir per realitzar tallers, però també que siguin públiques i compartides. Tenim una web, que és la que aquí veieu, entreterres.org. Allí mateix veureu totes les temàtiques que tenim, tant a nivell teòric com a nivell d'activitats que estan dividides per edats, des d'infants fins a joves de 18 anys o majors de 18 anys. Aquesta guia està enfocada principalment a joves i infants i amb una perspectiva de construcció de pau i transformació social. Si entréssim a la web, trobaríem aquestes 5 temàtiques actualment. Mare Mortum, drets humans, racisme, gènere i transformació social. Dins de transformació social és on tenim l'apartat de justícia climàtica, però estem pendents de que sigui com un 6è bloc molt més gran perquè, òbviament, aquesta temàtica té mucha chicha i estamos en ello, una mica. A Mare Mortum tractem sobretot els orígens dels desplaçaments i els percentatges de persones desplaçades. A drets humans intentem enfocar els tallers en funció del públic, però com molts cops tractem amb infants i amb joves, doncs directament ho enfoquem amb els drets que potser desconeixem o ens pertoquen i no practiquem, no sabem, etc. A racisme intentem mantenir una teoria interseccional i tractar-la des de diferents punts de vista, des de cadena de cures global fins a que això també va lligat bastant amb gènere, tenim bastants punts en comú entre aquestes dues temàtiques, i transformació social, bàsicament, ens qüestionem quin tipus de cooperació local o internacional volem, la petjada que finalment estem deixant, així com els drets o les situacions actuals a nivell de població indígena o temàtiques més actuals que puguin estar sortint, com aquest cas que us estic dient de justícia climàtica. Molts cops parlem d'aquesta dinàmica de la frontera com a una cosa molt important per a nosaltres perquè creiem que resumeix molt bé la feina que fem. Avui no sabíem ben bé què explicar perquè totes les temàtiques són molt àmplies, però sí que aquesta dinàmica defineix bastant la feina que fem. Des de l'educació no formal intentem plasmar aquestes idees. La frontera del que tracta és agafar com uns pòstits, posar
en situació a les persones que estiguem tractant el taller, vull dir que a vegades pot estar enfocat a gènere, a vegades a racisme o a vegades a tot un conjunt, no? Intentem parlar i debatre des de diferents tipus de rols, com pot ser que una persona sigui un aguacate o una altra persona sigui una persona que fuig per motius d'orientació sexual o pot ser que una altra persona sigui famosa, no? Un futbolista famós. No, o sigui, posem diferents rols que aquestes persones porten el post-it al cap i no veuen qui són. Llavors es troben amb la policia i aquesta policia ha d'intentar, doncs, això, posar-se també en el paper de situació real, no? De que òbviament, el dret d'asil és molt difícil d'aconseguir, de prejudicis que hi ha, no? Que òbviament els hi ha i molts quan ja veuen una persona amb un cert aspecte físic o també com va vestida, totes aquestes coses. I acabem reflexionant, per exemple, com un aguacate com a matèria prima al final té més drets, per exemple, que una persona refugiada amb la condició que sigui, no? Sigui migrant econòmica, climàtica, o d'altres tipus, com el que dèiem, no? Per motius d'orientació sexual, tot això. La trobem molt interessant de compartir perquè realment tots aquests recursos, com us he dit, estan online, però explica molt bé, no? I genera un debat molt, molt interessant. Però també tractem altres coses que són actuals barrejades amb les temàtiques, no? Com, per exemple, si tot i que tots ho sabem, no? Que és el calentament global o el canvi climàtic, com el canvi climàtic molts cops és una situació exponencial del calentament global o com el racisme ecològic pot influenciar la generació de guetos o de barris que tenen la salubritat molt malament o condicions dolentes com per viure-hi, però que al final també té a veure amb la classe de la que formem part quan naixem o ens anem desenvolupant i com també pot existir aquesta resiliència socioecològica si fóssim més capaços d'entendre què és el que ens envolta, quin tipus d'ecosistema estem habitant i com hi estem impactant nosaltres, com podem canviar quan succeeix un desastre climàtic o com podem canviar si realment aquell terreny en el que nosaltres vivim ja té un condicionant des de fa milers d'anys i bé. Com hem dit abans, una miqueta el que intentem fer és marcar sobretot que tant els infants com els joves tenim uns drets que estan escrits amb una teoria que no és real, que no s'està complint, i incentivar-los a que participin de manera activa en aquest aprenentatge dels seus drets humans i habilitar-los en que siguin capaços de defensar-los també, així com això, desenvolupar actituds respecte a que jo em senti igual a l'altre i que sempre hi hagi un respecte i una dignitat. Dintre de cada temàtica també, òbviament, com és un eix transversal, les migracions, intentem sempre remarcar la definició de la Declaració Universal dels Drets Humans, que tota persona té dret a circular lliurement i a triar la seva residència en un territori d'un estat, que no se la pot expulsar i estan prohibides les expulsions col·lectives i ningú pot ser retornat o expulsat o extradiat a un estat on torni a córrer risc de patir el mateix que sofria en l'origen de la seva migració. Tenim aquestes dues teories, diríem, la Declaració Universal dels Drets Humans o la Convenció sobre l'Estatut dels Refugiats, però tampoc tenim cap altra definició de persona refugiada climàtica, per exemple. Doncs nosaltres ens preguntem molts cops quines narratives actuals existeixen sobre la condició d'una persona refugiada que pugui ser migrant econòmica o climàtica, perquè actualment, per a que et donin la condició de persona refugiada, ha d'haver estat un motiu de raça, de religió, de nacionalitat, d'opinions polítiques, quan la teva vida pot estar també en risc per enfrontaments bèl·lics, però que a la realitat això tampoc passa. I les migrants econòmiques o climàtiques, o què passa amb la pobresa extrema o el canvi climàtic,
és el gran punt, no?, que fa tants anys que s'està discutint des de diferents congressos i diferents trobades mundials, no?, a nivell mundial. Aquí és on entra una de les temàtiques que nosaltres estem treballant, que és els conflictes armats amb el canvi climàtic. Des de fa 15 anys s'està intentant establir aquesta relació de l'esclat de conflictes mundials i el canvi climàtic. Cada cop hi ha més instruments específics per analitzar els reptes del canvi climàtic per una seguretat política, etc., no?, amb els conflictes armats. Cada cop més països o veus demanen al Consell de Seguretat que es lideri la lluita contra els efectes del canvi climàtic. Hi ha aquests objectius de preservar la pau internacional veure les pitjors amenaces de pau o seguretat internacionals i que aquestes han d'estar lidiades per una lluita que va més enllà de l'Acord de París. El que s'està intentant veure és si s'ha de fer tota una nova declaració o un nou estatut dels refugiats climàtics en concret, o refugiades climàtiques, o si realment això s'hauria d'incorporar a l'actual Carta de Drets Humans, però s'estudia dos condicionants molt importants com per poder-ho establir, no? Una seria el tema de que hi ha dues variables que correlacionant són sumament complexes i és evident que algunes tenen efectes variables de curta durada, com ciclons, tormentes tropicals, sequeres, que necessàriament han de ser diferents del que implicaria un increment de la temperatura, una acidificació dels oceans, una erosió del sòl, un desgel, una pèrdua de biodiversitat. I també que la conflictivitat pot ser molt diferent. Poden haver-hi enfrontaments intercomunitaris, guerres civils, conflictes entre estats, i no és el mateix parlar dintre de cada context o d'un altre i a sobre afegint-li l'afegit del canvi climàtic, que pot ser un produïdor, no sé si ho dic bé, un productor d'un conflicte armat o pot haver esdevenit un conflicte armat anteriorment però que després s'agreuja amb el canvi climàtic. I són dos variables sumament plurals i que en funció d'on posem l'accent, les conclusions poden ser molt diferents. A més, el canvi climàtic és a part de ser una amenaça de pau internacional, i on estem veient que potser han d'intervenir o estan valorant com molts cops tenim, quan hi ha incendis o inundacions, la intervenció de cossos de seguretat de l'Estat. Hi ha trets específics que també són importants, com per exemple amb les conseqüències de gènere. La vulnerabilitat climàtica de les dones és fruit de l'existència d'aquesta discriminació generalitzada i a nivell, que es present a nivell mundial, econòmica, cultural, el difícil accés de les dones al control de la terra, al crèdit a nivell econòmic, a l'educació i els aspectes crítics i superimportants que incrementarien una resiliència de la població a nivell de canvi climàtic. Les dones amb menys recursos del sud global ho pateixen amb més cruesa i la crisi climàtica acaba sent també una lluita de classes i de gènere. Vull dir, les conseqüències climàtiques poden encara ser agreujants d'aquestes situacions. De fet, bé, també hi ha dades en les quals nosaltres hem llegit que desastres naturals disminueixen més l'esperança de vida de dones que d'homes i que l'impacte d'aquests desastres naturals, òbviament, com menor estatus social de les dones existeix, més gran és. Hi ha una gran responsabilitat d'impactes dels països del nord global al sud global, però sabem que el consum d'energia i mobilitat de població masculina també agreuja aquesta situació. I per no extendre'ns també molt amb això, també volíem ensenyar-vos algunes de les iconografies que tenim tant a les guies com a la web. Aquesta en especial perquè aterrant una mica més a Europa i no tant parlant a nivell teòric i mundial i conflictes armats, tan poc tangibles. Aquí podem observar els diferents murs que existeixen a Europa. De fet, se n'estan fent altres, com actualment a Lituània, en Bielorússia.
És un gràfic molt interessant, un mapa molt interessant, amb gràfics interessants, que ens permeten veure la gran inversió de Frontex, no? Que és 10 cops més des del 2005. Entendre que totes aquestes migracions, tant a nivell global com a nivell europeu, estan mogudes per inversions i màfies, no? Vull dir, tant persones del sud global que migren cap al nord o dintre d'Europa, els pressupostos gastats amb serveis militars i de protecció i d'analització de, per exemple, rostres i digitals, com ara s'estan a a Ceuta, a Melilla, etc., són milionaris, absurds i una barbaritat, no? També podem relacionar en aquest mapa els murs mentals, no? Que li diuen, que també ho trobem molt encertat, el creixent discurs d'odi de l'extrema dreta, una de les coses també principals que intentem lluitar per desfer, no? En els nostres tallers. I amb una miqueta més d'entreteniment, òbviament, aquí veuríeu doncs, de tot, no? Vull dir, és un mapa molt complet on pots analitzar realment aquesta situació d'Europa fortalesa, no? Que és molt marcada i que és a nivell mental i també físic. I potser no som conscients, no? de la inversió econòmica que hi està havent, no? En el control d'aquests processos migratoris. Dintre de tots aquests discursos d'odi, de tot el que està passant, també intentem amb diversos tallers desmentir les fake news, no? El tema de carregar sempre contra les persones migrants com a culpables de violències, etc. En aquest cas, us hem ficat dos imatges no? de Senegal convocaba una jornada de duelo por la muerte y la desaparición de 400 jóvenes, ¿no? O como la otra cara de en Canarias los inmigrantes ilegales disfrutan mientras miles de nuestros ciudadanos padecen miseria. No? I com potser s'està fent ressò d'aquesta temàtica quan realment l'important seria que hi hagués el ressò d'aquesta altra, no? Per exemple, que seria el nou tractat pesquer que hi ha amb Senegal, que realment, més enllà dels agreujants climàtics que puguin patir als països del sud global, a més, hi solem tenir tractats que són totalment d'expropiar els recursos naturals que aquestes persones tenen, beneficiar-nos-en i a més mostrar l'altra cara, no? O sigui, igual des que es va aprovar aquest tractat pesquer, alguns amics que hem tingut o que viuen a Senegal ens han explicat, no? Això, que és una crisi molt gran, no? Per exemple, les persones s'han quedat absolutament sense feina, vivien de la pesca, del mercat, d'anar al port a vendre el seu peix que anaven a pescar a altes hores del matí. Ara ni tenen aquest peix, ni tenen aquest ingrés econòmic, han d'emigrar més, però cada cop hi ha un discurs d'odi més elevat, no? Contra aquestes persones. I bé, també podríem estar eternament parlant de moltíssimes coses que nosaltres treballem. Espero que us hagi explicat coses interessants. No ho sé, ho he intentat resumir com molt. I també dir-vos que al final de cada sessió molts cops donem recursos a les persones que hem realitzat el taller. Volem que es passi a l'acció, que no només quedi com un taller de conscienciació i que també ja és prou, no? Òbviament. I bé, a vosaltres mateixes també perquè tingueu aquestes aportacions que veiem apropiades per a aquest congrés, aquesta trobada d'experiències. Així com també a la nostra web tenim una caixa d'eines que si hi entreu per temàtiques també veureu diferents recursos, des de pel·lícules, documentals, articles, diferents cosetes, no? I res, finalment dir que això, que Entre Terres va ser un projecte, com deia, que va néixer el 2017, que es va realitzar amb l'ajuda de Stop Mare Mortum i va ser produït també per EduXarxa i gràcies al finançament i la col·laboració de totes aquestes associacions o esplais que podeu veure en aquesta imatge. I res, espero que si algú s'anima ens escrigui a Entre Terres, que estem obertes a que s'uneixi qui vulgui, no? Qui estigui motivada a fer tallers, qui estigui motivada a fer activisme, no? Perquè també fem presentacions de llibres o actes, debats, projecció de pel·lícules, no? També estem treballant molt en conjunt amb l'SSI, òbviament, perquè en formem part.
I res, que moltes gràcies per escoltar-me, espero no haver-me allargat molt. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Carolina. Molt interessant. Jo crec que és fantàstic començar un espai com el d'avui amb aquesta experiència que ve de l'activisme de persones joves i per a persones joves. Les guies d'Entreterres, jo crec que moltes de les persones que estem avui aquí connectades, que o som educadores o tenim algun vincle amb l'educació no formal, crec que són uns materials molt de referència i sempre és un gust sentir com s'han construït i com s'emmarquen. I que ens hagis presentat també la dinàmica de la frontera, també són recursos interessants i aquest no deixa de ser un espai per inspirar-nos mútuament, o sigui que moltes gràcies. Tenim una pregunta que és quin és el paper de les persones voluntàries, de les activistes en el projecte Entreterres. Ens has parlat o resumit l'estructura de l'SSI i ens preguntem o ens pregunten quin rol juguen les activistes en la creació d'aquests materials o en la seva dinamització. Vale. Primer, dir que, com havia dit abans, aquestes guies estan publicades tant a la web com en PDF, que es poden baixar, però en contínua modificació interna. Vull dir que nosaltres cada tant l'actualitzem i llancem com actualització de la guia nova, notícia, i la tornem a compartir, no? Vull dir que estem constantment entre totes, tant activistes com la persona coordinadora, treballant-hi. Vull dir que això no és superestàtic i sempre agafem això i tirem, sinó que anem compartint, inclús ens diem, mira, això ho veig millor si ho expliques així o així. I a nivell del que fem dintre del grup, principalment l'eix principal és fer tallers. O sigui, ens contacten escoles, instituts, centres cívics, també hem anat a alguns CAUs, esplais, i hem fet formacions tant per a joves com també per a professorat, per exemple. Sí, després, dintre d'aquest eix principal, tenim com molts punts i fronts oberts i que estem treballant. Per exemple, vam generar com un minigrup de treball de comunicació perquè vam engegar un Twitter per intentar com fer-nos conèixer més, però també com publicar coses relacionades amb les migracions que a la gent li pugui interessar, generar material, dades i informar-nos també. I també això, sí, també anem trobant vincles amb persones com, per exemple, fa uns mesos vam presentar el llibre de la Mònica Parra, que es diu Migrar i resistir. I és un llibre superrecomanable, us el recomano 100%. És una persona mega crack que ha estat a un munt de camps de refugiats i que ho ha plasmat de manera molt bona escrivint aquest llibre, però també participa a Fotomovimiento i el llibre també inclou aquestes pàgines més fotogràfiques. I a part d'això, si algú ens contacta perquè ha de presentar aquest llibre, si nosaltres ens enterem, si hi ha algun un documental que ens interessi projectar perquè parla sobre la cadena de cures global o el que sigui, vull dir, també hi participem. I també intentem que en els dies importants com el Dia de la Persona Refugiada o dates importants que nosaltres creiem que això també està més en construcció, doncs intentar potser preparar alguna cosa o si alguna persona està motivada, doncs endavant amb fer activitats, tant sigui a l'SSI, que tenim espai per fer-ho, com al carrer. Sí. Fantàstic. Moltíssimes gràcies, Carolina. Jo crec que has posat temes molt interessants sobre la taula i que estic segur que tant la Carla com la Mariona i potser també les persones assistents podem anar reprenent i anar perfilant. Jo crec que serà una sessió de fer zoom cap enfora i cap endins. Veurem coses a àmbit més global, a àmbit més local i crec que serà un diàleg molt interessant. Parlaves del dret a migrar, de persones que es mouen. Crec que la dimensió territorial també serà un dels eixos potser interessants que anirem veient. I a mi em feia pensar en el que penso que ens explicarà millor la Carla, que és tot allò que té a veure a la terra, al territori, a la sobirania alimentària i aquesta dinamització del territori o rural, potser, que molt sovint també es troba justament en les causes de les migracions i que potser la Carla també ens la contextualitzarà molt millor i ens donarà més pistes per veure-ho des de casa nostra. Així que no m'allargo més. Carla, tot teu. Gràcies. Gràcies. Comparteixo pantalla un moment.
Un moment, Vale. Ho veieu bé? No us veig la cara, així que m'hauré de Veiem i dir. veiem la Vale. Gràcies. És una mica estrany aquí parlar a la pantalla, però bueno, ho intentarem. Bé, jo estic aquí per presentar-vos l'Aresta. L'Aresta és una cooperativa de treball que va néixer l'any 2013 i que té la seu física a Santa Coloma de Queralt, a la Conca de Barberà, territori Baixa Segarra també, i que va començar inicialment amb la recuperació d'un antic obrador de pa al carrer Major de Santa Coloma, que és un poble d'uns 3.000 habitants, que encara té una part emmurallada, i va començar amb 3 persones que es van neorurals, bàsicament, que vivien a prop o que es van decidir mudar-se a Santa Coloma i van reobrir aquest forn. I ara us explicaré una mica com funciona, perquè, com veieu al logo, doncs, tenim diferents branques d'activitat. Com us deia, l'Aresta és un projecte agroecològic, cooperatiu i autogestionari. Us he comentat que és una cooperativa de treball, el que vol dir que com a forma jurídica l'objectiu principal és crear llocs de treball i consolidar-los. I això al món rural doncs, és una fórmula bastant interessant i a explorar entre les fórmules d'emprenedoria col·lectiva existents. L'objectiu de la cooperativa, com us dic, és promoure l'agroecologia, la sobirania alimentària, la cooperació social entre diferents agents i promoure un món rural viu. Nosaltres som ara mateix 14 persones, de les quals 6 són sòcies i 7 treballadores. I d'aquestes 7 treballadores hi ha una persona que està en procés d'incorporació a sòcia. Ens reunim quinzenalment en assemblea de socis treballadores i després tenim altres espais més estratègics o de coordinació interna de cada branca que hem anat organitzant també amb l'ajuda de l'Esberla, que en l'últim any ens ha acompanyat en la creació del reglament de règim intern de la cooperativa. Des de l'Aresta entenem l'agroecologia com aquesta definició amb 3 potes, la part ecològic productiva, que fa estrictament referència a les formes de maneig de la terra de producció d'aliments, la part socioeconòmica i cultural relacionada amb els sistemes alimentaris, i la part sociopolítica, que lligaria una mica amb el concepte de sobirania alimentària que va ser encunyat per la via campesina a finals dels 90 i que fa referència al dret als pobles a decidir el propi sistema agroalimentari. Per tant, les lleis també que regulen la producció d'aliments, la comercialització, la distribució, etc., a tenir accés a aliments suficients, nutritius, culturalment adequats i produïts de forma sostenible, i anirem veient això què significa, i si no el debat també podem acabar de desgranar-ho. Començarem amb la part de fleca, presentar-vos l'Aresta. Aquesta va ser la primera branca de treball de la cooperativa, com us dic. Es va recuperar un forn de pa a Santa Coloma de Queralt amb la visió de fer-ho des del primer moment, de manera agroecològica, pensant en les 3 potes que us he explicat a la diapositiva anterior. Per tant, pel que fa a la producció dels aliments, treballem amb farines locals ecològiques i de varietats antigues, que fa un pagès del mateix poble de Santa Coloma de Queralt, que ha recuperat les varietats i que ell mateix té un molí on fa la seva farina, amb el qual fem un acord de volum de compra i d'un preu estable anual per evitar problemes de cara amb ell, de que es quedi sense sortir cert volum de producció a l'any, però també de cara a nosaltres per evitar l'especulació que pot haver en diferents èpoques de l'any, que no és el cas amb aquest pagès, però que sí que passa. Pel que fa a l'elaboració dels aliments, com us he dit, vam reobrir un obrador en desús, treballem amb forn de llenya, que intentem abastir de llenya de proximitat. El que passa que la gestió forestal en aquest país malauradament no és molt òptima de moment, i treballem amb llevat mare natural i fermentacions llargues. Llavors, a nivell de comercialització i distribució, tenim una fleca allà a la mateixa Santa Coloma, on està l'obrador, que obre 2 dies per setmana i allí venem el pa i altres elaboracions.
però sobretot abastim més del 50% de la nostra producció va per a grups de consum i botigues del Camp de Tarragona i també de la província de Barcelona, que distribuïm amb una furgoneta que durant aquest últim any hem intentat aprofitar aquests trajectes amb productes d'altres productores de la zona a través d'un projecte d'intercooperació finançat pels projectes singulars de la Generalitat. La branca d'educació diguéssim que és com la més dinàmica, no? I és la que més oferta de serveis i diversitat té. Per una banda té els tallers educatius i APS, que preferentment oferta a escoles, però també a altres centres d'educació no formal, biblioteques, etc. I que centra sobretot en tres potes, que és la del consum responsable, on hi ha tallers sobre residu zero, reaprofitament, etc. La d'alimentació sostenible, on hi ha tallers des de llavors, de temàtiques de llavors o aprofitament alimentari, la d'economies transformadores, que entraria més temàtica d'economies feministes, economia ecològica, etc. També gestionem, acompanyem i dinamitzem horts agroecològics, els escolars, que sobretot durant el confinament va haver-hi un gran boom d'escoles que volien reprendre el seu hort o fer-lo de nou o dinamitzar-lo millor del que ho havien pogut fer amb recursos propis. Horts socials, com és el cas dels horts de Montblanc, que treballem amb l'Ajuntament de Montblanc, però també amb els serveis socials de la Conca, on hi van durant 3 anys persones en situació de vulnerabilitat a aprendre a fer horta i després poden sortir i dedicar-s'hi, no? O l'hort del Museu de la Vida Rural, que té una vessant més cultural i educativa, on hem recuperat varietats antigues de la Conca i ensenyem a més de gestionar-lo, ensenyem maneres diferents de tractar la terra, de produir aliments o, si més no, recuperar les antigues que s'han perdut. També fem altres activitats com extraescolars, casals d'estiu i activitats adaptades a col·lectius vulnerables. Pel que fa a la branca de recerca, té com a objectiu recollir i difondre aprenentatges col·lectius, sempre normalment entorn al cooperativisme, l'agroecologia i els sistemes alimentaris i l'economia social i solidària, i també vol contribuir amb aquesta feina a través de metodologies participatives d'investigació-acció, contribuir a la creació de pràctiques crítiques i transformadores pel que fa a la investigació d'aquests temes. Exemples de treballs que hem fet en els últims anys estaria un treball de recerca que es va fer sobre el salt d'escala al consum agroecològic a Catalunya, l'impacte que la Covid-19 ha tingut en les xarxes alimentàries locals, o aquest últim que estem col·laborant ara, que encara no s'ha publicat, que és sobre l'estat del comerç just i les finances ètiques als grups i cooperatives de consum agroecològic de Catalunya. Per últim, la branca de dinamització, que és on jo treballo més intensament, fem projectes que promouen la transició agroecològica bé a nivell més local del municipi, a nivell comarcal o d'allà on es vulgui i se'ns demani. Treballem l'articulació entre agents diversos i entre productores, elaboradores, administració pública, altres sectors econòmics, socials, i ajudem també a enfortir projectes d'altres persones, sempre entorn normalment a la producció d'aliments, l'elaboració, i això ho fem sobretot a través de la intercooperació i a través de COPCAM, que seria l'Ateneu Cooperatiu del Camp de Tarragona, del qual l'Aresta és una de les entitats impulsores. I des d'allà el que fem és coordinar un grup de treball que es diu Cercle Agroecològic i de Ruralitats, i acompanyem projectes que es volen convertir en cooperativa i que estan generalment relacionats o bé amb el sector agrari i amb una vessant agroecològica, o bé projectes que es basen al món rural i que volen donar solució a reptes concrets que té el món rural, que depèn de cada poble. Hi ha problemes que són estructurals, però a cada territori o a cada poble es solucionen d'una manera diferent i adaptada. I també intercooperem i treballem en xarxa amb moltes iniciatives. Aquí us destaco AgroEcoFem, que és una xarxa feminista agroecològica que és de tot l'Estat i que es reunirà, per cert,
la setmana que ve a Barcelona, aprofitant que és el fòrum també agroecològic d'Europa. Com a projectes destacats us poso la Einatek agroecològica, que és un projecte que hem fet aquest any i que s'acabarà de consolidar l'any que ve, també amb l'ajuda de l'Impulsem, que és una convocatòria també de la Generalitat, i que s'ha materialitzat en una pàgina web on les xarxes de productores, les xarxes agroecològiques de Catalunya, tenen com un espai on visualitzar-se com a xarxes, no? Qui les conformen, com funcionen, etc. Però també tenen un espai on compartir recursos, eines, experiències, no? Sobre el seu funcionament. I l'altre projecte, que és Territori de Vincles, està centrat a la Vall del Cor, que discorre entre les comarques bàsicament de la Conca i l'Urgell. És un projecte en clau més aviat bioregional i que vol posar sobre la taula eines pràctiques per fer front al repte demogràfic, al canvi climàtic i també vol generar noves oportunitats de vida en un sentit ampli a el que són els pobles i micropobles de la vall, en matèria d'habitatge, de feina, de gestió de recursos, etc. Bé, no sé com vaig de temps, tinc aquí l'alarma. Normalment parlo molt ràpid, però bueno, me queden 3 minuts. Jo crec que anem bé, també ho feu tranquil·les i si de cas ja us avisarem, però fantàstic, endavant. Vale. Llavors, simplement m'havia preparat aquesta última diapositiva per intentar aterrar una mica les temàtiques que tracta l'Aresta, tot i ser una entitat formada per persones joves, amb més d'un 70% de les persones són dones, i que està inserida al món rural, per intentar aterrar una mica a el que és l'activitat d'avui i que organitzeu sobretot enfocat a el que són persones joves i polítiques de joventut, etc. Llavors, la situació del jovent al món rural, imagineu-vos, el món rural està en un context de despoblament i envelliment que no podria estar pitjor, i això es deu a l'èxode que hi va haver a partir dels anys 60-70 amb la modernització de l'agricultura. No totes les famílies, no tota la pagesia va poder adaptar-se a aquesta revolució verda i van anar sortint cap a les ciutats a buscar altres feines que els permetessin sostindre's millor. Aquest món rural despoblat i envellit té unes conseqüències que com també són la manca d'oportunitats, i sobretot per a les joves que són les que més ho pateixen. Manca d'oportunitats pel que fa a la feina, pel que fa a l'accés a l'habitatge, a serveis varis o a la cultura, que moltes vegades és la gran oblidada quan parlem també del món rural. Com a conseqüència d'aquest èxode, els joves que avui en dia al món rural viuen un procés de desencantament del mateix món rural i a més són moltes vegades els propis pares els que els diuen que no s'han de quedar allà, que un cop surtin a estudiar a fora, a la ciutat, que millor que es quedin allà perquè al poble no hi ha futur i com hem dit abans, una de les causes i que encara arrosseguem és la poca viabilitat de la pagesia, que en un moment donat era l'ofici més important al món rural i que tot sovint no es veu com una solució al problema del repoblament, es veu com una pota més i més aviat se parla molt d'habitatge, que és molt important, o de connectivitat o de fibra òptica i moltes vegades la pagesia com que l'anem arraconant i deixant en mans de les grans empreses. Això té unes conseqüències molt dolentes. Com a oportunitats respecte a la situació aquesta que dèiem, oportunitats que veuen els joves, que veiem els joves al món rural, poder dur a terme una vida més sostenible i connectada amb la natura, però també amb les persones a nivell comunitari, front a la manca d'oportunitats, sobretot laborals, però també en altres aspectes, tenim eines d'emprenedoria col·lectiva i es poden dur a terme projectes amb gestió públic cooperativa comunitària per donar solució a aquests problemes. Podem fer per construir nous relats entorn al món rural, el que significa viure al món rural, i pel que fa a la viabilitat de la pagesia, l'agroecologia i l'economia social i solidària ja s'estan
ja s'estan provant com a una bona solució per revifar el sector d'una manera sostenible per a les persones i per al medi. Pel que fa a les maneres d'aprofitar o posar en marxa aquestes oportunitats que detectem, doncs crear processos d'acollida, diàleg i transmissió de coneixements entre les persones joves i les persones més grans, tant persones joves del mateix poble com amb les persones que venen de fora i també persones migrades, que són les principals noves entrants al món rural. M'està sonant l'alarma, però acabo la columna i ja acabaré la meva intervenció. Pel que fa als projectes d'impuls comunitari, doncs s'haurien de tindre suport de l'administració i això implica també adaptar les normatives que afecten a tots aquests aspectes o reptes a la realitat del món rural i també crear i consolidar espais de decisió i gestió col·lectiva dels mateixos. Pel que fa al treball de reencantament, jo crec que aquí si sou tècniques de joventut o animadores socioculturals, doncs crec que haurien de tindre un gran paper, igual que les dinamitzadores agroecològiques com som nosaltres. I pel que fa a la pagesia, doncs evidentment s'ha de facilitar l'accés a la terra, s'han de remunerar els serveis ambientals que fa la pagesia agroecològica, que ara mateix no s'estan remunerant, al contrari, s'està castigant aquells que ho fan bé. Promoure la intercooperació per a que els projectes agraris siguin viables, és a dir, que ara mateix potser un jove no voldria dedicar-se a tindre un ramat perquè bàsicament implicaria renunciar a moltes parts de la seva vida, del seu oci o la seva vida familiar, etc. Llavors, si es fa entre diverses persones, doncs és socialment més viable. Territorialitzar els sistemes alimentaris tindria un impacte molt positiu en tots aquests aspectes o promoure iniciatives de compra pública que afavorissin també la viabilitat del sector. I acabo aquí perquè potser ha sigut una mica massa tècnica, però em semblava molt important com remarcar aquests temes. Moltíssimes gràcies, Carla. I fantàstic també el nivell d'aprofundiment, el detall i sobretot aquesta última diapositiva que jo crec que ens inspira moltíssim a totes i ens dona moltes pistes de cap a on anar. Hem seguit obrint temes, o has plantejat aspectes que potser la Carolina introduïa i que anirem veient. Jo no puc evitar emplaçar-nos el dia 9 de desembre, que tenim un espai per parlar justament d'economia social i solidària, i quan parlem d'economia social i solidària hem de parlar d'economies feministes, hem de parlar d'agroecologia, hem de parlar de cooperativisme, o sigui que jo crec que moltes de vosaltres teniu moltíssim a dir-hi també el dia 9. Hi ha preguntes que ens les guardem pel final perquè creiem que poden ser preguntes per les tres i que potser podem contestar en forma més de diàleg, per tant anem una mica als temes més concrets. Teníem curiositat de conèixer potser algun exemple, alguna bona pràctica, algun municipi on s'estigui donant aquesta transició agroecològica en l'àmbit rural i potser també en l'àmbit urbà, perquè aquesta dicotomia rural-urbà a vegades ens ajuda a pensar les coses i a vegades també ens despista. I aquí jo crec que tens molt a dir-nos. Però si ens pots, d'aquestes maneres de l'última columna, de l'última diapositiva, no sé si ens pots donar exemples amb nom i cognom per conèixer què s'està fent. I gràcies. Sí, pel que fa a la transició agroecològica així en un sentit ampli, doncs malauradament o no, s'estan posant més recursos a les ciutats, que el que passa moltes vegades és que al món rural és on produïm la major part dels aliments, moltes vegades aliments de molta qualitat, i acaben marxant a fora perquè al lloc on es produeixen no hi ha canals de comercialització curts establerts o consolidats. Llavors, està clar que les ciutats són les grans consumidores i, per exemple, aquest any, que és l'any de la capitalitat mundial de l'alimentació sostenible a Barcelona, s'han posat molts recursos. Nosaltres, per exemple, hem estat encarregades de dinamitzar una mica un procés de promoció de l'oferta i la demanda de productes ecològics i de proximitat als mercats municipals de Barcelona. Aquest és un cas. Després, a nivell de Catalunya, potser a la Catalunya central s'està fent molt bona feina en clau de dinamització agroecològica. Cardedeu mateix té un tècnic de dinamització local agroecològica contractat per l'Ajuntament que està fent moltíssima feina.
I després, a nivell de Camp de Tarragona, pel que fa a l'accés a la terra, doncs el Banc de Terres del Baix Camp seria un molt bon exemple. Altres eines que no he comentat, com els espais test agraris, s'estan posant en marxa aquest últim any i esperem tindre'n al Camp de Tarragona i a Catalunya en marxa aviat. No sé si m'he deixat alguna cosa de la pregunta. Jo crec que és genial, que tenim exemples i pistes i també podem seguir aprofundint més endavant. Moltíssimes gràcies. No puc evitar confessar que has tocat molts temes que justament avui en un entorn molt urbà, al metro de Barcelona, llegia en aquest llibre d'Economia Solidària i Feminista i llegia justament un article de la Martina Marcet, que és de Ramaderes, on justament diu que al feminisme li costa arrelar en entorns rurals, entre molts motius, per l'èxode de joves. I, entre parèntesis, especialment dones. Jo crec que tant amb la intervenció de la Carolina com amb la teva, Carla, hem anat veient que la dimensió de gènere o el feminisme són imprescindibles per entendre tot això que està passant. I com que estem intentant vincular jovent amb justícia climàtica, territori, amb migracions o desplaçaments de població, jo crec que hi ha una perspectiva que ens pot ajudar a entendre moltes de les coses que estan passant i que és l'ecofeminisme, i aquí la Mariona ens pot inspirar i ens pot il·lustrar amb la seva experiència amb l'ODG i quins passos han seguit per treballar en aquesta línia. Mariona, endavant. Moltes gràcies. Hola, bona tarda a totes. Abans de començar a compartir-vos pantalla, us faig 5 cèntims de qui som les Verla. Les Verla som una cooperativa de treball associat que estem al Maresme, a Vilassar de Mar, i com l'Aresta ens vam fundar el 2013, per tant ja fa 8 anys que caminem, i va ser un projecte d'autoocupació juvenil. També érem joves en els 20 i pocs, que en el pic de la crisi vam decidir que ens volíem generar ocupació de qualitat, més enllà de la qualitat econòmica, que això també és important, i vam decidir començar aquest projecte. Ara ha anat evolucionant i som actualment 13 persones, de les quals 9 som sòcies de treball, i les que queden estan seguint el seu camí d'incorporació com a sòcies, perquè nosaltres pensem que és superclau que tothom acabi sent sòcia del projecte i pugui participar-hi. I perquè ara volia connectar-me al títol de la ponència, que parla de bé comú també, que potser és una cosa que no hem anat parlant tant, però a nosaltres ens semblava molt interessant. Som cooperativa d'iniciativa social sense ànim de lucre, sempre anem dient tota la coletilla, perquè els temes que abordàvem en un inici eren sobretot vinculats a l'àmbit de l'educació, ara hem anat evolucionant, però pensàvem que era un bé comú amb el qual no s'havia de generar negoci, que no s'havia de mercantilitzar. I per tant, vam escollir aquesta fórmula de manera molt conscient. I res, així com a petita introducció. Llavors, el que fem ara actualment, que pot servir com a marc pel projecte que us explicaré després, bàsicament tenim 2 grans línies. Una és assessorament i desenvolupament de polítiques públiques en l'àmbit de les transicions ecosocials, el feminisme i la igualtat de gènere, i l'ecofeminisme i la sobirania alimentària, que en aquest sentit fem tot el que és assessorament a la transició dels menjadors ecològics. Vam tenir una època a les Verla que fèiem gestió de menjadors ecològics i de tot aquest aprenentatge ara l'hem sistematitzat i acompanyem a fer aquest procés de transició, que no és només canviar l'aliment, que sí, però és també canviar com es cuina, el com es distribueix, el com s'acompanya al moment de l'àpat, com es treballa amb les famílies, i és molt interessant. I llavors també fem tota una altra línia, que és acompanyament a organitzacions i entitats, que aquí és la part del projecte que us explicaré. També els acompanyem en aquests 3 àmbits, incorporar el feminisme, l'ètica de la cura al seu funcionament intern, a la transició ecosocial i a fomentar l'economia social i solidària. Jo crec que és una cosa que totes les cooperatives de treball fem perquè estem molt convençudes d'aquest model i com la Carla explicava abans, ens agrada fer d'ambaixadores de l'economia social i solidària. Doncs res, amb tot això, dir-vos que aquest any passat hem estat acompanyant l'Observatori del Deute en la Globalització en un procés de revisió interna de l'organització que es diu Pla de Transició Ecofeminista. Aquest va ser el nom que li vam posar. I res, us l'explico perquè ens ha semblat, quan el Raimon ens va contactar per la xerrada, li vaig dir, hem d'explicar això, que és
que és molt interessant i pot inspirar. I ara sentim-vos, Carolina i Carla, pensava, ostres, molt guai també l'enfoc, que hem anat fent com d'una mirada més global, la Carla més local, i jo em veig al món de les organitzacions, que és ja com supermicro, i res, es complementen les mirades. Us comparteixo pantalla. Sí, li he posat aquest títol, Transicions ecofeministes o com l'ecofeminisme transforma les organitzacions. L'ecofeminisme al final és aquell paraigües en el que entenem que el que genera les opressions de gènere és també el que està oprimint la natura i el món viu i que, per tant, que no és res més que l'heteropatriarcat i el capitalisme i que, per tant, hem de tenir una estratègia comuna de lluita i d'articular nous relats, noves pràctiques per transitar al final cap a un món més just, més sostenible, més resilient, totes aquestes paraules tan importants. Llavors, nosaltres venim d'aquesta trajectòria, dins de l'Esberla vam ficar-hi el nostre peu, dels processos de canvi organitzacional a les entitats. Vaig molt ràpid, però des dels anys 70, en el món de les ONGs es va començar a plantejar la perspectiva de gènere, de com incorporem les dones en els projectes i va haver-hi tot aquest procés. Primer, parlem de les dones en el desenvolupament. Després, parlem del gènere en el desenvolupament. Ja no es tracta només de dones, sinó de tot un sistema que ens travessa totes, que configura relacions, que configura identitats i, per tant, cal tenir en compte. Després es comença a parlar d'aquesta transversalització de gènere, de com el gènere afecta a totes les àrees i projectes. I als anys 2000 es comença a parlar també al nostre país d'aquesta perspectiva interorganitzacional, de dir, ostres, si les entitats que estem fent projectes en qualsevol camp som desiguals a nivell de gènere en si mateixes, com pretenem fer projectes, per exemple, que fomentin la igualtat de gènere, en aquest sentit, que és molt interessant. Moltes vegades parlem de ser coherents, sí, però no només perquè volem ser coherents, sinó perquè realment el que ens passa dins de les organitzacions acaba afectant els nostres projectes, els nostres programes, i per tant, per això és important aquesta coherència interna. Que de contradiccions totes en tenim un munt i és interessant anar-les treballant a poc a poc. I cap a la dècada del 2010, m'encanta parlar de dècades en el marc del 2000, es comencen a treballar temes molt més micros encara, relacions de poder i lideratge, distribució de tasques i treballs, tot el que és el marc del treball productiu-reproductiu que ens porta l'economia feminista, el portem també a mirar ja no només la societat sinó les organitzacions, parlem de participació, d'abordatge de violències masclistes i sexuals a dintre de les entitats. I en aquest sentit, nosaltres, per exemple, vam acompanyar la FEDE.cat a fer el seu procés del Sembrant Cures, de com portar el feminisme i l'ètica de la cura dins del funcionament intern de l'entitat, que em sembla molt interessant i deixeu el projecte que explicaré ara, de dir com portem un plantejament i un programa polític cap a dintre d'una organització, precisament per buscar aquesta coherència i aquest impacte i modelatge en el fet. Això, entre 2010 i 2020 va ser el boom d'eines per l'autodiagnosi, que ja li dic, des de l'economia social i solidària. Tenim aquí un munt d'exemples, el Sembrant Cures, al País Basc s'han fet moltes coses, els Ateneus també han sigut gran caldo de cultiu per treballar tot això, entitats juvenils, el Consell Nacional de la Joventut, el Consell de la Joventut de Barcelona, la XES, Setembre, del PAMAPAM, que com hi ha moltes eines d'autodiagnosi, de mapatge, que són molt interessants per visibilitzar totes les pràctiques inspiradores i transformadores en aquest sentit. Aquí hi ha un vídeo que, si el voleu buscar, és molt interessant, és de les companyes basques de Mugarik Gabe, però no us el posaré, que perdrem temps. Sí, perdó. Llavors, per exemple, de què parlem quan parlem d'incorporar el feminisme o l'ètica de la cura a les organitzacions? Que jo a vegades ho dono molt per fet, però realment és molt interessant explicar-ho, és revisar, per exemple, tots aquests aspectes que surten aquí a la pantalla en clau feminista. Revisem els valors hegemònics d'una entitat. Quins són els nostres principis, valors, la nostra cultura organitzativa, la manera com ens relacionem, tant els que tenim més explícits, per exemple, en una web, en un programa, com aquells que estan
a l'espera més invisible i que al final formen aquesta cultura quotidiana de l'entitat. També els imaginaris que construïm internament cap a fora, els relats, com anem construint aquesta visió del món a l'entitat, que a vegades és important revisar-la això en clau de gènere i feminista perquè se'ns escapen moltes coses, bàsicament. Som entitats dins d'un sistema heteropatriarcal i capitalista, per tant, revisem-nos aquests valors, perquè configuren al final, per exemple, en el camp de les cooperatives de treball, la manera com treballem, com organitzem el treball. Venim d'on venim i no ho transformarem d'un dia per l'altre. Altres qüestions que és important mirar, que ens ensenya això, l'economia feminista, l'organització de treballs i tasques. A totes les entitats, siguin de treball o associatives, tenim tasques i treballs que estan reconegudes, aquest rol té aquestes tasques, fantàstic, però sempre hi ha moltes altres feines, tasques i treballs que resten invisibilitzats i que de nou tenen a veure amb tots aquests treballs de cures també dins de les organitzacions, cura dels equips, cura de les persones i que encara moltes vegades recauen sobre les dones, reproduint aquest model de segregació horitzontal de tasques i treballs. Són tasques menys reconegudes, menys visibilitzades, que ningú vol fer, és com una mena d'espiral. Altres qüestions importants és quina cultura relacional tenim, com abordem els conflictes, quin paper tenen les emocions, com ens relacionem. Tradicionalment, el que ha sigut el món del treball, però també de l'associacionisme, tota aquesta qüestió ha quedat molt fora. I al final, poder portar això a les entitats, a vegades és, ara hem de fer assemblees emocionals, potser sí, potser s'ha d'anar a l'altre extrem, però és important, al final això és part de la vida quotidiana i ha d'estar també a les organitzacions, veure com ens cuidem en aquest apartat més relacional. I poder parlar aquí també de coses difícils a les entitats, com són les relacions de poder, els privilegis, etc. També aquí, en aquest camp, podem començar a parlar, dèiem abans els esdeveniments, de tot això que ara se sent tant, de l'ansietat, de l'ecoangoixa, etc. També tindria aquest espai aquí. Un altre aspecte important és la conciliació, la corresponsabilitat i l'organització dels temps. Al final som éssers amb moltes rols diferents de la nostra vida, tenim tasques de cures dins, fora de les organitzacions, tenim altres vides personals i com ens corresponsabilitzem com a entitats, ja siguin de treball, associacions, vers la cura col·lectiva. Al final el que ens diu el feminisme és que tots som interdependents, totes necessitem cures en algun moment de la nostra vida, per tant, és una responsabilitat col·lectiva també, com a entitats, com a empreses, com a treball, com a comunitats, com a administracions, de ser corresponsables vers la cura, encara que no tinguem fills o filles a les que cuidar, encara que no tinguem pares humans. Aquest és un gran tema. I altres dues qüestions, és evidentment la de les violències masclistes i sexuals, i aquí, si posem la mirada interseccional, podem afegir moltes altres violències a tenir en compte, que és superimportant que les tinguem, i l'àmbit de la participació i la democràcia. Això és una mica ràpid, però al final el com ens organitzem, el com fem les coses és tan important com el que fem i garantir aquesta participació i democràcia per totes les persones. Dit això, nosaltres anàvem amb aquest marc mental molt feliços, treballant, acompanyant organitzacions, revisant-nos a nosaltres mateixes, que és una cosa que fem molt constantment, i arriba l'ODG, l'Observatori del Deute en la Globalització, que sempre fa coses molt interessants, i ens posa un nou repte sobre la taula. Diu, ostres, ens trobem que comença l'emergència climàtica, elles ja fa molt temps que en parlen, que ho tenen sobre la taula, però ara just també és una qüestió evident que per qüestions evidents té molta més visibilitat. I ens diuen, ei, volem incorporar l'ecofeminisme a la nostra organització. I és com, ostres, que interessant, com ho fem? I ens van demanar d'acompanyar-los en aquesta aventura. Llavors, fent una mica de revisió, d'això s'havia fet, algú s'ho havia plantejat. Sí que havíem vist que, per exemple, el balanç social té algunes preguntes que incorporen l'impacte ambiental de l'entitat. Ecologistes en Acció i Ciclos a Madrid havien treballat també en propostes d'indicadors al balanç social de la REAS, que és com la XES de l'estat espanyol, o la Transicionera, una entitat d'Andalusia que també havia començat a crear alguns indicadors, però realment s'havia fet poca cosa. Llavors, el repte, l'ODG ens planteja aquest repte. Miro el temps que no sé com vaig. Llavors, l'ODG, si les coneixeu, doncs fa temps que porten un treball teòric molt important. Són una entitat que es dediquen bàsicament a fer
recerca i incidència política, es dediquen molt sobretot a... Elles estan en un entorn urbà, que això és important de dir, i es dediquen a fer articles de sensibilització i incidència política, bàsicament. Hi ha formacions, jornades, xerrades, etc. Però el gran repte era com incorporem l'ecofeminisme a la nostra organització i a la nostra activitat, atenent que som una entitat urbana que es dedica a fer articles. Era el gran repte. Llavors, en això les hem acompanyat i és el que us explicarem els minuts que em queden per si inspira. Comencem per aquí i ja tornaré enrere. Quan ens vam plantejar això va ser com, molt bé, doncs, pla de transició ecofeminista i important, quan vam començar a treballar tenia la coletilla de Colonial també, ja veureu, això ha quedat com a repte pendent. Ens hem plantejat en què volem transitar, en quins àmbits de l'organització s'ha de fer aquesta transició ecofeminista, què vol dir? Llavors vam utilitzar la metàfora del dònut de Kate Raworth, sempre li dic malament el nom, és una economista que ha estructurat el seu paradigma econòmic en forma de dònut. I nosaltres l'hem adaptat a nivell organitzatiu a partir d'una altra adaptació d'aquest senyor que es diu Adolfo Chauton, que està aquí baix citat. Què miràvem? Al final miràvem aquest batec, el nucli del dònut, el que fa vibrar l'ODG, aquesta part més invisible. Llavors, miràvem també tota la part que li diu el terra comú, que són tots els drets socials o pactes socials dels quals una entitat es dota per funcionar, o una societat, en el nostre cas és entitat, missió, visió i valors, la comunicació externa, interna, el relat, la composició de l'equip, rols, tasques, estructura, finançament, recursos, tot l'àmbit de les cures de les persones, del col·lectiu i la comunitat, i la consciència de reparació i transformació ecosocial. Llavors, la gràcia és mirar tots aquests aspectes també en relació al sostre ecosocial, que li diu Kate Raworth. Quin impacte té la nostra activitat amb un sostre ecosocial. El planeta és finit, per tant, hi ha un sostre ecològic i social del que nosaltres fem. No podem fer sense límit. Llavors, el que les vam acompanyar va ser generar tots els indicadors o les preguntes, al final els indicadors són preguntes, del que volien observar en aquest sentit. Vam acabar generant una matriu d'indicadors enorme, però al final no deixen de ser això, preguntes molt interessants sobre l'entitat en clau ecofeminisme. Com a exemple, miràvem la identitat primària i els valors hegemònics de l'entitat. Amb què s'identifica una entitat? Rigor, activisme, lluita, ecologisme i una identitat secundària, que és més allò que volem ser però no ho diem, qüestions interessants i que tenen molt a veure amb el sistema de creences capitalista i heteropatriarcal en el que estem immerses i ens passa a totes les entitats. Tot això us explico amb el permís de l'ODG, que estan acabant el procés i es volen compartir també explicant llums i ombres del procés. Llavors, el procés, perquè us feu la idea, ha sigut tot un procés de reflexió de desembre de l'any passat a aquest novembre, o sigui, tot un any, en el que hem estat fent tot un procés de diagnosi conjuntament, com una investigació acció participativa. Ha sigut una diagnosi col·lectiva que nosaltres els acompanyàvem, a identificar tots aquests reptes i qüestions. Elles han anat fent treballs propis, etc. Però el gran repte, jo crec que era el superem aquesta visió de que l'ecofeminisme només es fixa, per exemple, en el consum que tenim com a entitat, com fem el transport i altres coses així, i quines proveïdores tenim. És com podem anar més enllà en aquesta reflexió. Llavors, així com algunes reflexions que extraiem conjuntament, que d'aquest procés del pla de transició ecofeminista tan important ha sigut el resultat, que encara no el tenim, que seria aquest pla d'accions, aquest marc d'actuació, aquest horitzó comú i un pla d'accions, com el com s'ha fet. Que hem acompanyat el procés de manera entre teòrica, que és com la seva identitat primària, teòrica, rigorosa, buscant indicadors, que això és molt interessant, i alhora una part molt humana de treballar en el grup, de reconnexió, també amb el... T'estàs preocupant per aquest món viu, però t'hi sents part o no? És com vivint en un context tan urbà, com et relaciones amb aquest món viu que et sustenta, aquest ecosistema que et sustenta. Hem fet també totes aquestes reflexions. Altres reflexions interessants, el fet que han participat totes les persones de l'entitat, tothom ha viscut el procés, l'equip tècnic, l'assemblea, les sòcies, com molta diversitat de rols hi ha hagut.
la importància també de que fos un procés lent, que no es deixi menjar per aquests ritmes accelerats que tenim, sinó que es pugui anar païnt i treballant. I una part que elles valoraven molt era que fos un procés compartit. Com ara ja us l'estic explicant, el que hem fet, què ha passat, quins han sigut els reptes, elles també valoraven que al final el ric d'aquests processos és que es puguin explicar, que altres entitats t'aportin el que hem fet i que vagi creixent la reflexió. Llavors, aviam, però sí que em porto molt poc temps. Sí, això són algunes de les grans conclusions a les que han arribat, perquè us tingueu exemple del tipus de reflexions que calia aprofundir en realment què volia dir ecofeminisme, més enllà d'una descripció a cop de titulars. Per exemple, treballar tota la qüestió del llenguatge, del relat, que s'explica com a entitat davant de la transició ecosocial, etc. Parla molt dels pressupostos. Els pressupostos d'una entitat al final són com l'aterratge del que es vol aconseguir, dels canvis que es volen fer. Llavors els tenim a vegades molt abandonats. És com, no, un pressupost és un programa polític també dins les entitats. Parlar molt de tasques reproductives i de cures, que aquí encara hi ha molta feina per fer en entitats corresponsables cap a dins i cap a fora. També treballar en aquest sentit de com ser entitats més resilients, igual que volem generar estratègies d'ecosistemes resilients també dins les entitats. La qüestió de posar límits a la productivitat, perquè moltes vegades era com, sí, afegim espais de cures, però que no treguin espai a lo productiu. Llavors acabes en l'àmbit del treball sumant més hores perquè estàs afegint cures. És com, no, si afegim cures hem de treure productivitat, per exemple. Incorporar els ecofeminismes com a pràctica també, no només com a discurs, en la incidència política. I elles parlen de la confrontació amb l'enemic, com incorporem l'ecofeminisme aquí. Atendre això, la connexió dels membres de l'ODG amb el món, amb l'impacte, o sigui, connectar-nos realment a l'impacte que tenim, que tenen, i col·lectivitzar aquests processos de transformació personals, ara que, per exemple, això es parla de l'ecoangoixa, de l'ecoestrès, etc., al final no deixa de ser una qüestió estructural i, per tant, abordem-la en col·lectiu i de manera estructural. I res, ja acabo. Alguns reptes importants que van sortir, aquesta pregunta encara oberta de com contribuïm a construir resiliència ecofeminista des d'un projecte urbà, en el seu cas de recerca, difusió i incidència, però que són molt similars als projectes que, per exemple, des de l'Esber l'acompanyem els nostres mateixos, és a dir, què fem des del món urbà? I això, com a entitats que es dediquen a altres coses que no és el sosteniment de la vida, com s'emprèn o com s'organitzen aquests projectes per sostenir la vida, d'aquí els du terme, de les persones que hi participen. I, per últim, la importància d'incorporar la mirada colonial i de la justícia climàtica, que tenia molta força a l'inici del projecte, i vam veure com anava decaient. I analitzant-ho després, és com un mateix símptoma del que ens passa a nivell social. I ja està, fins aquí. Perdoneu que m'he allargat. Gràcies, Mariona. No, cap problema. Anem bé de temps i també és important poder aprofundir. Jo m'he descuidat de dir-ho abans, però si hi ha persones que tenen preguntes, reflexions o comentaris que vulguin compartir, ho podeu fer a través del xat, però també, com que tampoc som tantes, podem obrir micròfons i fer les preguntes en veu alta. Si no, nosaltres en tenim moltíssimes. No sé si algú s'hi anima. Doncs tiro jo. En qualsevol cas, si voleu, que sapigueu que teniu el xat per anar-ho recollint. Mariona, ens preguntàvem, i jo crec que aquesta pregunta, que potser és més concreta per vosaltres com a Esberla, la podem enllaçar amb una pregunta que també llançaré a les tres, a la Carla, Carolina i a tu. Us volíem preguntar quines dificultats us heu trobat, ja sigui amb l'ODG, ja sigui amb altres organitzacions amb les que hagueu treballat, per tirar endavant aquesta mena de plans de transició ecofeministes. I si aquestes dificultats o resistències, o potser també podem parlar de conflictes,
han tingut alguna dimensió intergeneracional, perquè diguéssim que el feminisme interseccional ens ensenya que hi ha diversos eixos de privilegi i d'opressió, diverses violències que generen, i sovint ens oblidem que l'edat també és un d'aquests eixos. És un dels que deixem de banda més sovint, i ja que això és una activitat prèvia a un congrés de joventut i ens interroguem sobre quin paper té la joventut, doncs creiem que és important veure en quins espais concrets es poden donar aquestes friccions. Te la llenço, jo crec que la pots enllaçar amb la general. En qualsevol cas, moltíssimes gràcies per la presentació, per introduir o reforçar l'element del bé comú, que és veritat que també tendim a oblidar-lo, i també molt interessant la invitació a pensar l'educació com un element que es pot pensar en clau de bé comú. Crec que hi ha molts conceptes de l'ecofeminisme que hauríem de recollir i seguir treballant al llarg d'aquestes activitats. La idea d'interdependència, també has parlat d'ecoestrès o ecoangoixa, que crec que també té una dimensió bastant generacional i sobre la que podíem parlar molt. I també agrair que compartiu una mica, que obriu les entranyes d'això que ens has presentat com un procés obert, un procés molt compartit. Jo crec que és molt inspirador per totes i que també pot tenir elements que fàcilment poden ajudar altres organitzacions a pensar canvis. Llenço la pregunta a les tres. És una pregunta oberta i que jo crec que podríem seguir molta estona parlant. Simplement dir-vos que tenim uns 10 minuts, és a dir, que intentem tampoc extendre'ns massa, i si de cas podem seguir la conversa o recollir intervencions al xat i continuar en properes activitats. La pregunta és: què pot aportar el jovent, amb tota la seva diversitat, en aquesta transició ecosocial o en aquesta defensa de drets o en aquesta lluita per la justícia climàtica i el bé comú, que no deixen de ser el títol de la sessió? Abans em demanàveu, no facis preguntes difícils, i potser és una pregunta difícil perquè és molt estratègica, però en qualsevol cas jo crec que la podeu pensar des dels vostres àmbits, des de l'àmbit de les migracions i la defensa dels drets humans, des de l'àmbit de la sobirania alimentària i l'agroecologia, i des de l'àmbit de les transicions ecofeministes o el cooperativisme i les organitzacions feministes. Vull dir que tampoc cal fer una resposta genèrica, sinó que cadascú se la porti al terreny on se senti còmode. Fem-ho com vulgueu. Si vols, Mariona, com que t'he fet dues preguntes, comences tu i anem tirant enrere fins la Carolina. Vinga, va. No hi havia rumiat mai, em sembla molt interessant parlar d'un clau intergeneracional, llavors diré ara una mica el que em vindrà al cap, d'acord? Sí que ens hem trobat resistències en processos d'aquest tipus, i sí que en part, no només, hi ha un element intergeneracional. I quan m'ho anaves dient, dic, ostres, doncs mira, sí que és veritat. I segurament té molt a veure amb el context socioeconòmic, cultural en el que han crescut les diferents organitzacions, i jo veig gent molt més gran que tenen una cultura del treball i de l'activisme, per exemple, molt forta i molt potent, que segurament va ser un gran element, no sé si dir-li, de supervivència en el seu moment, però que llavors quan els hi planteges hem de parlar de cures és com he de parar de treballar, he de parar de fer activisme. Sí, has de parar una estoneta, ni que sigui. Ara he de parlar d'emocions, per què? Les emocions me les treballo a casa. Bé, sí, al final les emocions per mi per molta gent són un indicador d'algun malestar, i els malestars no deixen de ser polítics i estructurals. Per tant, és important parlar d'emocions perquè puguem detectar i abordar qüestions de manera col·lectiva i estructural. Llavors, què aportem als joves o les joves? Doncs jo crec que potser aquest més llançar-nos a la piscina amb aquestes qüestions. I jo, pel que he vist acompanyant entitats o amb el nostre mateix procés, és com molta aquesta capacitat de resiliència organitzativa, de fem això, no ens funciona, fem una altra cosa. Vinga, ens llancem a la piscina per aquí. No dic que no tinguin les altres generacions, però sí que em sembla, ho veig en els projectes del voltant, aquesta capacitat, que crec que és molt potent. I fins aquí, aviam què diuen la Carla i la Carolina, i entrem en el diàleg. Sí, continuo jo. Hem dit aquest ordre, no? Pel que fa a la pregunta general, pot ser una cosa que no he dit però que s'ha intuït a la presentació inicial, és que des de la perspectiva de la sobirania alimentària l'alimentació és vista com un dret, no com un objecte
negoci i que la producció d'aliments realment és un servei a la comunitat, no? Llavors, jo el que trobo que ja estan aportant els joves i que poden aportar més, no? És aquesta visió de les coses es poden fer d'una altra manera, des del punt de vista de la producció, també des del punt de vista del consum, de la comercialització i de la distribució, no? I en clau de sostenibilitat social, sobretot, ambiental, evidentment, no? I sobretot jo crec que els joves, pel que fa al món rural, com hem comentat abans, crec que estan sent clau per evidenciar o per recordar que moltes coses que ara veiem com a privilegi o com a objecte de negoci realment són drets, no? I crec que els joves també en aquest sentit són clau a l'hora de recuperar o de reconstruir relats en sentit comunitari referents a tots els àmbits que toquen la vida de tothom, no? Però que en el cas dels joves que viuen eternament en crisi, doncs es fa més patent. Bueno, hola una altra vegada, després de 1000 anys. Moltes gràcies a les dues, que encara no he dit, que ha sigut superinteressant. Remuntant-me a la pregunta del Miquel, ara ja estava pensant, també no m'hi havia parat a pensar mai en aquest concepte de l'edat, però sí que m'ha fet pensar que tenim un integrant entre terres que ara mateix s'ha jubilat, el Jacinto, i és una cosa nova, ningú abans havia estat tampoc donant tallers sent tan gran, i n'estem molt contentes perquè a més és una de les persones més actives del grup i gràcies a ell tiren molts tallers i moltes activitats. Llavors m'ha fet com valorar també encara més com aquest aspecte, però també pensant que òbviament que per què no a vegades, no? O sigui, ens tanquem i, per exemple, el Jacinto, vull dir, està ficat a 1000 moviments i activismes i és una persona superinteressant. I a vegades ja amb el prejudici aquest de, bueno, segurament potser no m'aporta tant o tal, i al contrari, vull dir, sí, total, per obrir la perspectiva. I quan podem, o sigui, què podíem fer o seguir fent els joves, per exemple, des d'Entreterres, no? Jo penso que seguir amb la línia que estem seguint d'educació no formal, de crear un espai segur a les aules, lliure, més deixat anar, no? Que és el que intentem fer, o ja si no és una aula allà on fem el taller, no? Que intentem sortir, si hi ha un pati, canviar d'espais. Creiem que és molt important tant el lloc i l'espai físic com que tu t'hi sentis segur o segura com per poder expressar totes aquestes coses, no? Perquè, òbviament, dintre dels diferents grups on fem tallers hi ha de tot, també, no? I també hi ha persones migrants que potser han viscut coses i els és difícil expressar-les o que potser no les han tocat mai i de sobte nosaltres els estem preguntant. Tenir com aquesta sensibilitat, intentar-la transmetre dintre d'aquest espai segur i que, a més, una miqueta també, com deia la Carla, i que dèiem nosaltres al principi també, també la Mariona, de donar les eines per a que tant infants com joves, però sobretot infants, realment reflexionin sobre quins són els seus drets. I també els dels altres, no només a nivell, vull dir, com treballant també una mica l'ego i l'empatia, no? I ho trobem molt important. I crec que seguir fent-ho amb aquest enfocament és molt important. Sí. Super. Jo he anat llançant preguntes tota l'estona, però també us convido a interpel·lar-vos entre vosaltres, a preguntar-vos i a comentar-vos si en teniu ganes. Em guardo una pregunta, però no sé si teniu comentaris a fer-vos. Em llenço jo. És que ara se m'estava acudint que alhora és molt interessant pensar sobre aquest edatisme que també podem trobar que trobem entre els joves, de no valorar tampoc les persones grans, o els que ens han precedit, perquè ràpidament és com, que aquell paradigma ja està antiquat a nivell de gènere. Hòstia, però realment quan molts cops parles amb àvies o àvies i els expliques l'ecofeminisme, et diuen, nena, això és el que feia jo, què sé, cuina d'aprofitament, saps? I dius, clar, sí, mira, perdilla jo, les xarxes de cures, i és com que jo trobo com un repte o una oportunitat, que la Carla ho planteja com a, m'agrada molt això, les oportunitats, el tenir espais intergeneracionals, que moltes vegades ens trobem resistències, potser que no ens sabem comunicar bé, però transformar aquestes resistències en anem a tenir un diàleg, anem a aprendre, anem a recuperar la memòria, perquè
ara de seguida fugim també d'aquestes coses i ens agafem a la novetat, que és més cridanera i sí, congrés intergeneracional de la joventut per l'any que ve. Sí, jo volia intervindre en relació al que ha dit perquè estava a punt de posar al xat. En concret, jo m'estic centrant molt al món rural perquè és on visc i és on treballo, i crec que és interessant abordar-ho també. En el cas del món rural, clar, va haver-hi un trencament tan gran a partir sobretot de la Guerra Civil, que es va intensificar durant els anys 50-60, que hem de pensar que les persones que estan fent agricultura ara mateix, les persones que estan a punt de jubilar-se, però les que estan fent agricultura ara mateix, la majoria, que està molt envellit el sector, clar, hi ha hagut un trencament de coneixement tradicional relacionat amb la forma de produir aliments, que és un coneixement que no els hi ha arribat o que en tot cas se'ls ha apartat, de manera que els joves que ara entren i amb discursos agroecològics que realment recuperen maneres de fer que són d'abans, d'abans d'aquesta generació de pagesos que va partir el trencament, moltes vegades s'estan veient com a discursos exògens, o com a maneres de fer externes a lo que és la comunitat i al saber local, quan en realitat és la recuperació d'un coneixement que no s'ha pogut conservar d'alguna manera. Llavors, moltes vegades amb aquests processos de transició ecosocial o agroecològica també hi ha com aquesta part que potser és molt important i que ens hauríem de formar més per a fer-la, que és la part de la facilitació d'aquests processos, que no només tenen impacte, o sigui, que no només estàs tractant el sector econòmic de l'agricultura, sinó que tot això té un impacte en la manera com es gestionen els recursos, com va canviant el paisatge, com viuen les persones de la comunitat. Llavors, és un temazo, el tema de l'edat i també de la procedència, perquè moltes vegades al món rural venen persones de fora que als seus països duen a terme pràctiques agroecològiques i aquest coneixement és rebutjat, també. De fet, Carla, t'has avançat la pregunta o comentari que volia fer amb això últim que deies, que ens hem mirat molt el jovent com si fos un bloc homogeni i com es relaciona amb altres col·lectius o amb altres generacions, però què passa si fem la mirada cap endins, que en el fons el jovent no existeix com a cosa única, sinó que és profundament divers. Potser no hem aprofundit prou o no hem aprofitat prou el que ens podria explicar la Carolina de joves que són migrants i que potser són joves migrants i que són migrants ambientals. No sé si ens pots donar alguna idea. I també una mica en general, potser no cal que la contestem la pregunta perquè ja estem una mica sobre el temps, però quins reptes ens trobem a l'hora de treballar amb determinats perfils de joves, amb aquesta idea de que no totes les persones joves són iguals i des de les nostres activitats, des dels nostres projectes, quines afinitats tenim o quins reptes tenim a l'hora d'arribar a determinats col·lectius de persones joves. Ho llenço a l'aire i jo crec que amb això, si voleu reaccionar endavant, i tanquem. Doncs estava pensant en el que estaves preguntant, és una mica difícil de contestar com així a saco, però sí que estava pensant sobretot amb els joves migrants menors d'edat, per exemple, com el propi racisme institucional que ja existeix per a persones de totes les edats, encara és més difícil, en el cas dels menors també molts cops, que bàsicament entren als centres d'internament d'estrangers, de menors, i no sé si s'ha quedat clavat, perquè veig el Miquel congelat, vale, ja està. Que en aquest cas les oportunitats encara disminueixen més o han d'enganyar amb la seva edat i intentar incorporar-se, òbviament, sense cap tipus de contracte ni cap tipus de seguretat social ni nada de nada. No sé, des d'Entreterres, òbviament, això és com... Sí que és més teoria, no? Vull dir que no hem anat a un CIE a fer un taller o alguna cosa, no? Per ajudar a que aquesta situació canviï,
però sí que intentem conscienciar de que existeix aquest racisme institucional, de que es pateix i de que realment molts joves que han vingut amb aquesta mentalitat de realment canviar, no? Molts aspectes de la seva vida i poder incorporar-se al mercat laboral i tenir els drets fonamentals d'una persona que ha entrat a Espanya, no? En aquest cas, es fa molt difícil. Llavors, com sempre, el problema és com d'arrel, no? I crec que és molt difícil posar-hi solucions. No sé si s'ha quedat clavat per sempre, això ja, no? No, t'estan escoltant. Sí. Et veiem bé, jo et veig bé i et sento també. Vale, és que jo veig a tothom congelat, per això us he preguntat. Estem aquí. Però bueno, que per no enrotllar-me molt, vull dir simplement això, no? Que m'ha fet pensar en el cas dels menors. I també, clar, ara també estava pensant en el tema de migrants climàtics, no? Vull dir que tampoc he mencionat cap dada ni res, i potser és interessant saber que això, no? Que l'1% de la població representa, en un informe recent d'ACNUR, la població per desplaçament forçat, vull dir, migrants per desplaçament forçats. Tenint en compte que tot això s'accentua i tenint una mirada en perspectiva de futur, si ja és prou greu el problema, no? de la regularització i la llei d'estrangeria, també em pregunto com serà un escenari futur en el que realment encara arribin més persones partint d'aquests conflictes climàtics, no? També això una mica en l'aire. Sí, no sé si he contestat massa, també ho he trobat una mica complicat. Fantàstic, anàvem per aquí. Jo crec que era important parlar d'aquest col·lectiu. No sé, Mariona i Carla, si voleu afegir alguna cosa. Sí, breument i per tancar i agafant el fil de la Carolina, jo crec que és molt important fer una reflexió interna, no? Ara pensar tots els joves, o la gran majoria de joves que estem a l'economia social, que estem impulsant polítiques públiques, que estem a l'associacionisme juvenil, vull dir, som un grup molt homogeni, amb moltes qüestions, amb la qüestió de les migracions, però, no sé, podríem trobar molts eixos i és com realment cal fer una reflexió interna, no? Vale, estem volent, no sé si dir-li liderar la transició o empènyer-la, i qui ho estem fent, no? Qui ho estem fent i des d'on. Perquè, bueno, com deia ara la Carolina i el Miquel, és tot molt més divers i complex i nosaltres no ho som. No? Llavors, aquí el gran repte. Així per acabar. Carla? Jo ja crec que m'he enrotllat massa i no tinc massa cosa més a dir. No? Simplement que també quan pensem en aquestes polítiques, sobretot les polítiques que van adreçades a col·lectius concrets, com ara no solen ser o les dones, o els joves, o els migrants, no? Es pensa els col·lectius com a usuaris de les polítiques i no com a creadors de les mateixes, no? Llavors, jo crec que aquest és un gran tema que inclús des de l'associacionisme, el cooperativisme, els moviments socials, doncs, massa vegades no tenim present, no? Super, moltíssimes gràcies. Jo crec que marxem amb deures i deures importants, no només com a joves, sinó també com a societat, no? O sigui que ens emportem unes reflexions que ens serveixen per molts altres àmbits i que podem seguir treballant i aprofundint. Per no allargar-nos més, que ens hem passat 10 minuts del temps que ens havíem marcat, que ho veiem com una senyal de que la conversa era interessant i de fet donava molt de sí, segurament podríem continuar aprofundint i debatent. Agrair a Entre Terres, a l'Esberla i a l'Aresta, i a la Mariona, a la Carolina i a la Carla haver compartit les seves experiències, els seus projectes, les seves idees i reflexions, ja sigui com a iniciativa o personalment. Convidar tothom a seguir xarxes i a seguir veient les activitats que anem programant al llarg de les properes setmanes, tant a l'eix de bé comú i de justícia climàtica com en tots els altres eixos que precedeixen el Congrés de Joventut, i agrair-vos molt la participació i les idees. Moltes gràcies i seguim. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies, adéu.
Raimon, no sé si seguim sent enregistrades o... No, ara ho tanco perquè anava a dir una borrada. Vale. I a partir d'ara